Els primers tractors que jo recorde que es tenia la cooperativa del Camp d'Elx, la cooperativa de Torrellano també en tenia, eren uns tractors orugues de rodes de ferro i en uns aperos de topo, o sigui, de punxons, en uns carros. Allò eren tractors que es faltava molt modernitzar-se més per cultivar el Camp d'Elx. Però en l'any 55 ja començaren a vindre tractors de rodes de goma i els quals ja venien per poder enganxar aperos que li anaven molt bé a l'agricultura, s'adaptaven bé a l'agricultura de nosaltres, que eren bancals no demasiat grans i, clar, els aperos arrastrats, allò necessitava tot el bancal per manejar-se per mig. Entonces el elevador procurava que el tractor en molt poquet espai poguera treballar. I això vingué sobre l'any 55. En ma casa, mon pare em va replegar uno, com este que tenim aquí, un Anomac. Estos tractors foren unes remeses de tractors alemans que el Ministeri en Espanya replegava, havia que demanar-los al Ministeri, havia que declarar en l'Hermandat 500 fulles en propietat o arrendament perquè te assignaren el tractor. I el tractor, quan arribava a l'hort, venia. I així, després va començar a suavitzar-se la cosa i aquí s'omplí de tractors. En l'any 55 al 60 va haver un boom que se va modernitzar molt el tema dels tractors i 3 o 4 marques. Aquí també estava Pepe Sepulcre, que portava la Deutz, estava el Barreiros, hi havia algunes cases que vengueren molts tractors en aquella època. I ja d'ahir a començar la modernització, el canvi dels mules als tractors. I està fent un descans molt gran i motocultors que se'n compraren una barbaritat de maquinetes i ahir fon el començ de mecanitzar-se i modernitzar-se el camp. Recorde, jo era xiquillo, perquè l'any 55 jo era molt xiquico no, però que era molt jove. Aquest tractor costava en aquells moments 180.000 pessetes. Ports i de tot pagat. En 180.000 pessetes. Estava el tractor este que tenim aquí, que és l'Anomac. Nosaltres ja t'he dit que això ens costà en aquells moments i entre ports i de més, en 180.000 pessetes el tractor. No tenia elevador. Claro, es que luego tuvieron que adaptar-li un elevador. Ja quan els elevadors, perquè d'on venien els tractors d'Alemanya, se veu que allí el terreno era immenso i els aperos eren arrastrats. I no elevaven, i aquí havia que posar-los en elevador. Hi havien 2 o 3 cases, la Moreno, la Roquet i alguna més, me recorde que hi havia 2 o 3 cases que feien elevadors. I, clar, era res, acoplar-li l'elevador, sacar-li la toma de força que porta darrere en la polea per batre, dic per batre perquè la usaven per això, per les màquines estàtiques de batre. Entonces, tot això se li sacava, se li acoplava en una bancada, se li feia els barres per elevar i res, i elevar els aperos normals com avui, igualets que avui, des d'entonces, sí. Aquest tractor té 55 cavalls, però imagina't el que hi ha ahí, de ferro per 55 cavalls. Aquest tractor és irrompible. Això no
lleva uns pinyons per on el mires i uns paliers que de 100 cavalls avui jo crec que ja no es lleven tan reforçats. I aquest tractor vingué molt reforçat i ha donat un rendiment exagerat. Hi havia diversos, no demasiats. La cooperativa de Torrellano en tenia dos, aquí en la Foia on havia un o dos també, nosaltres en Valverde en teníem uno, havien 5 o 6 ànomacs en tot el Camp d'Elx, no n'havíem més entonces. Sí. I bé, el tractor ha anat molt bé. Els bancals, està clar que per les màquines, quan més grans, millor. Quan menys arbres i quan menys margens, millor. Per tant, bancals, a partir de que quan entraren ja la mecanització, que ja no eren mules ni cavalls, el que hi haurà havia que fer-los un poc més grans. Dins les possibilitats. Si els desnivells eren molt xiquicos, els margens van desaparèixer i fèrem 2 o 3 bancals, fèrem uno, evitant els margens, evitaves malesa, perquè el marge cria i si no llauraves perquè no podies, perquè havia que mantenir els nivells per regar, entonces allò anava desapareixent. Els bancals anaven fent-se grans i a cada dia més grans fins avui. Avui ja és el terror, perquè avui ja no necessita ningú marge. Avui que no reg per goteo, els marges han desaparegut. Avui pot tenir un bancal 100 fulles o 200, és el mateix que en tinga 5. O sigui que se va regar igual. Quan no se rega per inundació, l'aigua puja on tu la lleves. I allí se manté. Entonces, claro, els bancals han anat adaptant-se a la nova forma de cultivar.